Ocupa tot una paret. Tot i les seves grans dimensions, però, s'ha traslladat fins al Japó, on s'ha fet el retoc final i ha tornat altre cop a la vila. És l'obra de la cal·ligrafista japonesa Shachiyo Kaneko, que ha visitat per primer cop el nostre país. I imagined the people's history like a very, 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 very big wave we made. If you feel this kind of feeling, and then this is successful, I think. Aquesta onada gegant és el resultat de la performance en viu que va fer l'artista a la plaça del Diamant durant la seva estada a la residència d'artista Jiwar. L'acompanyaven una colla de músics. Spontaneously, I draw and musicians spontaneously move. So the music is also completely new. És a dir, quan fèiem assajos, evidentment no es podia repetir perquè estàvem improvisant. I era una coordinació a nivell d'expressió del que pot ser el ritme gràfic visual amb el ritme musical i l'escolta mútua. La Shachiyo va començar a aprendre cal·ligrafia quan tenia 7 anys, per voluntat pròpia, a diferència de molts japonesos que estudien shodo per obligació. Amb els anys s'ha convertit en el seu art, sobretot fa sessions en què deixa anar la creativitat amb un pinzell pesat, que suca en 10 litres de pintura i fa córrer pels llenços a ritme de música.